Què està passant amb la indústria valenciana? Quina ha sigut la seva evolució al llarg de la història i de quina manera s'ha afectat als sectors industrials tradicionals valencians les diferents crisis econòmiques que han patit? Este és precisament el tema que vull tractar en este vídeo que fem en col·laboració amb la Comarca Científica. És un dels vídeos que formen part d'aquesta col·lecció que des de Parlem d'Economia fem conjuntament amb la Comarca Científica amb la col·laboració de Júlia Sanchis. Les dades que hem utilitzat per elaborar este vídeo les hem extret d'un informe sobre la indústria en la Comunitat Valenciana publicat per la Generalitat Valenciana i elaborat per l'Institut Cartogràfic Valencià. A l'actualitat, sectors industrials valencians dins del conjunt de l'estat espanyol representen la segona comunitat autònoma amb major pes pel que fa a l'ocupació amb un 13% del total, només per darrere de Catalunya. Respecte al nombre d'empreses del sector industrial, la Comunitat Valenciana representa la tercera comunitat autònoma per darrere de Catalunya i Andalusia. Dins de l'economia valenciana, la indústria representa el 20% del PIB valencià, del qual el 16,6% correspon a la indústria manufacturera i el 15% a l'ocupació. La industrialització valenciana comença a finals del segle XIX i principis del segle XX i es caracteritza principalment per l'existència d'empreses amb un marcat caràcter familiar i amb una molt xicoteta dimensió. En la seva immensa majoria són empreses xicotetes i mitjanes. I es tracta de sectors intensius en mà d'obra i per tant generen molts llocs de treball i a més són sectors eminentment exportadors. De fet, es produeix el que s'anomena una dualitat, és a dir, això significa que dins de la indústria al País Valencià hi ha, d'una banda, un conjunt important de xicotetes i mitjanes empreses que generen una gran quantitat d'ocupació i, d'altra banda, tenim unes poques grans empreses multinacionals. Actualment seria el cas de la Ford, que està ubicada a Almussafes, a la comarca de la Ribera Baixa. Històricament s'han ubicat altres grans empreses, com ha sigut el cas de la siderúrgia a Sagunt i com ha sigut també el cas de la IBM a la Pobla de Vallbona. D'altra banda, hem de dir que el sector industrial valencià desenvolupa un model des del punt de vista de la ubicació comarcal de caràcter multipolar, és a dir, els nuclis en els quals es concentra la indústria valenciana són unes comarques molt concretes, que són la Vall del Vinalopó, l'Alcoià Ontinyent, l'àrea metropolitana de València i la Plana de Castelló. Vegem quins han sigut els orígens centrant-nos en aquells sectors que van començar a desenvolupar-se a nivell industrial en el País Valencià. El primer dels sectors que es va introduir va ser el sector tèxtil. El tèxtil tenia els seus nuclis d'ubicació d'una banda a la comarca dels Ports, concretament a Morella, d'altra banda a les comarques al voltant de la ciutat de València, el que és l'àrea metropolitana de València, els Serrans, l'Alt Palància i l'Horta, i el que seria la zona de les comarques del Comtat, l'Alcoià i la Vall d'Albaida, amb centre a Alcoi. De totes aquestes zones, l'única indústria que ha sobreviscut a les crisis econòmiques que ha passat al llarg de la història ha sigut la que està ubicada a les comarques de l'Alcoià i la Vall d'Albaida, que són les que es mantenen en l'actualitat. Un segon tipus d'indústria que s'introdueix també al llarg de la història és la indústria del tractament del paper, ubicada al voltant d'Alcoi i centrat en el que seria en abastir el sector agrari. De la mateixa manera també es produeix un desenvolupament de la metal·lúrgia per a la fabricació de maquinària agrícola en les zones d'Alcoi, València i Alacant. Per últim, altres sectors que també han adquirit al llarg del temps una tradició industrial important al País Valencià han sigut els sectors del calcer, de la ceràmica, del xoguet i del moble.
A continuació anem a analitzar sector per sector quina és la situació actual de la indústria al País Valencià. Així, el primer sector que més pes té al País Valencià en l'àmbit industrial és el de la indústria de l'alimentació, amb un total de 30.000 persones ocupades. Este és un sector que no té una ubicació especial en una comarca determinada, sinó que està molt dispers al llarg del País Valencià, encara que tenen un predomini especial les comarques de l'àrea metropolitana de València, la Foia de Bunyol, la Ribera Alta, la Safor i l'Alacantí. Es tracta en la seva majoria d'empreses familiars, però que en el pas del temps han entrat en situació de crisi financera i finalment han sigut adquirides per empreses multinacionals. El segon sector amb més rellevància en la indústria del País Valencià és el sector dels minerals no metàl·lics, concretament de la ceràmica i el tractament de la pedra, que ocupa a 25.000 persones, que representa més del 90% de la producció que es fa al conjunt de l'estat espanyol. Destaca principalment el subsector de la ceràmica, que està ubicat a la comarca de la Plana de Castelló, on representa un districte industrial de pes, i el tractament de la pedra es centra principalment en el Vinalopó mitjà, concretament en la ciutat de Novelda. El tercer sector, per rellevància, és el del calcer i el cuir, que ocupa unes 22.000 persones. Este sector representa el 45% del total de les exportacions que es fan al conjunt de l'estat espanyol. I és un sector que està molt concentrat en una comarca molt concreta, que és la comarca del Vall del Vinalopó, especialment en els municipis d'Elx, Elda i Petrel. I també n'hi ha un nucli molt concret en la ciutat de la Vall d'Uxó. Els productes metàl·lics, és a dir, el que seria la construcció de radiadors, diferents tipus d'estructures, calderes, etc., ocupa a 17.000 persones. És un sector que té una ubicació molt dispersa al llarg de 14 comarques diferents del País Valencià, encara que destaca principalment l'àrea metropolitana de València, la Ribera i l'Alcoià. El sector de l'automòbil ocupa unes 16.000 persones, encara que sabem que és un sector que està molt concentrat en el que seria la Ribera Baixa, concretament en el municipi d'Almussafes. La Ford d'Almussafes contracta el 70% de la població activa d'aquest municipi i representa el 16% de les exportacions del total del sector al conjunt de l'estat espanyol. És una empresa que es va crear en l'any 1976. El sector del tèxtil i de la confecció ocupa unes 16.000 persones i és un sector que està concentrat en les comarques de la Vall d'Albaida, principalment el municipi d'Ontinyent, i l'Alcoià i el Comtat. Té una incidència menor en el que seria Borriol, encara que el 40% de la població activa d'aquest municipi està contractada en aquest sector. Es tracta d'un sector que ha patit una pèrdua molt significativa, especialment durant els anys 90, que és quan es produeix l'inici de la competència procedent dels països del sud-est asiàtic i que té com a resposta processos de deslocalització, és a dir, tancar les fàbriques en aquestes comarques per a ubicar-les en altres països, en el propi sud-est asiàtic, en l'est d'Europa i en el nord d'Àfrica, on la mà d'obra és molt més barata. Això ha suposat una davallada molt significativa d'aquest sector en el País Valencià. Els productes plàstics i el cautxú ocupen a 15.000 persones en la indústria del País Valencià. Està concentrat en l'àrea metropolitana de València, principalment en el municipi d'Aldaia, en el Camp del Túria, principalment en la ciutat de Llíria, i en l'Alcoià, concretament en el municipi d'Ibi. I representa el 10% de les exportacions en el conjunt de l'estat espanyol. La fusta i el moble ocupa 14.000 persones. És un sector tradicional en el que serien els municipis de l'àrea metropolitana de València, especialment en Quart de Poblet, Silla i Beniparrell. És també un sector que ha patit una pèrdua molt significativa, donat que les crisis els ha afectat d'una manera important, especialment al sector del moble, i també la competència procedent dels països del sud-est asiàtic. Han sorgit nous focus a les comarques de la Ribera Alta, de Castalla-Sacs, de la Plana de Castelló,
de Vinaròs, Benicarló i en Moixent. Representa el 20% de les exportacions que es produeixen al conjunt de l'estat espanyol. La indústria química, per la seva banda, ocupa 13.000 persones. Està concentrada en les comarques de la Plana de Castelló, on se dediquen principalment a lo que seria la pigmentació i els esmalts ceràmics, i també a l'àrea metropolitana de València, concretament als municipis de Xest, Pobla de Vallbona i Paterna, fabricant especialment el que serien fitosanitaris per al sector agrari. Representa el 10% de les exportacions al conjunt de l'estat espanyol. La fabricació de maquinària ocupa unes 11.000 persones i se concentra principalment en l'àrea metropolitana de València, concretament en el municipi de Paterna i també a la Plana de Castelló, concretament al municipi d'Almassora. Representa el 7% de les exportacions en el conjunt de l'estat espanyol. Per últim, hem de dir que també existeixen altres tipus de sectors industrials, però que estan en una situació de decliu, donat que han patit diverses crisis econòmiques. Seria el cas dels sectors del paper, que se concentra a la comarca de l'Alcoià, les arts gràfiques, molt concentrada a l'àrea metropolitana de València, i el sector del xoguet, a la comarca de l'Alcoià. Com a conclusions finals de l'estudi que acabem de plantejar en este vídeo, podem extreure les següents. La indústria valenciana s'ha concentrat principalment en unes comarques molt concretes, com són el cas de les comarques centrals, la Vall d'Albaida i l'Alcoià, així com també a l'àrea metropolitana de València hi ha la Plana de Castelló. Per tant, podem dir que ha tingut un caràcter d'especialització sectorial i comarcal. D'altra banda, una altra conclusió important que podem extreure és que la indústria valenciana ha patit una davallada molt significativa durant diferents èpoques. Això ha generat una pèrdua important del sector industrial, tant en el que seria la producció com en la generació de llocs de treball. Els sectors tradicionals valencians, generadors de mà d'obra, com és el cas del calcer, del xoguet, del paper, de la fusta i el moble, fins i tot del tèxtil, són sectors que més han patit aquestes crisis i, per tant, els sectors en el que més s'han reduït, el que major pèrdua s'ha produït en el conjunt del País Valencià. No obstant, podem dir que al moment actual existeix una possibilitat de recuperació d'alguns dels sectors industrials valencians. D'una banda, en el que seria el potenciar nous sectors industrials dins de lo que seria el sector farmacèutic o el sector sanitari, condicionats per la situació de la pandèmia i de la crisi del coronavirus, i d'altra banda s'està produint una tendència a la relocalització, és a dir, una tendència contrària als processos de deslocalització que es van produir a finals del segle XX i principis del segle XXI, la qual cosa podria suposar la recuperació d'una part d'aquesta indústria que van perdre en el seu moment. La situació no és fàcil, però s'han produït expectatives positives que, donen un cert grau d'optimisme de recuperació de la indústria al País Valencià.